La secretària general d'Esquerra Republicana, la vigatana Marta Rovira, es planteja tornar a Catalunya aquesta mateixa setmana un cop arxivada la causa de Tsunami Democràtic que l'investigava per terrorisme. S'acabarien així més de 6 anys a l'exili a Suïssa, on va marxar el març de 2018. L'endemà de saber-se aquest dilluns a la tarda que l'Audiència Nacional invalidava part de la investigació del jutge instructor per un defecte de forma i al vespre que el mateix jutge Manuel García Castellón optava per arxivar el cas, Rovira es mostrava emocionada en una entrevista al Món a RAC1. És que estic emocionada. Sí, sí, és un moment molt especial. I, miri, no m'hi havíem provat gaire mai, perquè és allò que dius, bueno, no, la incertesa costa molt de gestionar. I va arribar ahir, em vaig haver de pessigar diverses vegades. Crec que ho hem de celebrar nosaltres com a família. I també l'Esquerra Republicana, crec que hem de felicitar quan arriben aquestes victòries, que han sigut victòries polítiques també treballades molt a fons. A l'espera de les reunions amb advocats que tenia previstes per la jornada d'avui per estudiar bé l'opció de la tornada, Rovira deia que li agradaria arribar a Catalunya amb el diputat d'Esquerra Ruben Wagensberg, que també havia marxat a Suïssa per la seva imputació al cas Tsunami. A Wagensberg i a Carles Puigdemont, que tenia la condició de forats, els investigava el Tribunal Suprem, que avui també ha confirmat que arxiva el cas. Marta Rovira ha afirmat que voldria participar presencialment dissabte al matí a l'Assemblea de Dones d'Esquerra. La primera parada de la tornada, però, seria a Vic. Vaig decidir agafar una llibreta i començar a escriure totes les coses que em vindrien de gust, no? I totes les coses que em deia la gent que faríem. Llavors, no ho sé, agafaré la llista i anirem fent. Suposo. Ara, el primer, jo tinc moltes ganes de passar per Vic, evidentment anar a casa dels pares. Rovira també es mostrava contenta de poder tornar a exercir des de Catalunya de secretària general d'Esquerra Republicana. El partit passa un moment delicat amb les negociacions obertes per la investidura del nou president de la Generalitat i l'horitzó del Congrés que ha de decidir els lideratges del partit. La formació l'afronta des d'un cicle de mals resultats electorals i amb una crisi interna oberta. Esquerra l'està pilotant en aquests moments Marta Rovira, després que Oriol Junqueras deixés la presidència amb l'objectiu de tornar-hi a optar al Congrés. Rovira, en canvi, és partidària de relleus. Avui es reafirmava en la seva decisió de deixar la primera línia dels republicans després del Congrés de novembre. Jo porto 12 anys a la Secretaria General d'Esquerra Republicana i 15 a la direcció d'Esquerra. I el que tinc moltes ganes és d'ajudar a una nova generació de lideratges, de qui tingui ganes, per exemple, d'estar en el lloc de la Secretaria General. Tinc moltes ganes de ser aquesta segona línia durant un temps, tampoc no més, diguem-ne, perquè crec que generar dependències no és bo. En l'entrevista a RAC1, Marta Rovira també ha insinuat que tornar de l'exili potser no representarà deixar del tot Suïssa, on ella, el seu marit i la seva filla estan establerts des de l'any 2018.